vas, Enric? No marxis! Deixa'm! On vas, Enric? Escolta'm, no se t'ha perdut res a la guerra. No hi vagis, sisplau. Pare, no em convenceràs. I si em fan tornar per culpa teva, no em tornaràs a veure el pèl. Vull lluitar pel meu poble. Usted dirá. Veurà, yo trabajo a la... En castellano. Perdone, yo trabajo en la fábrica Cross. He leído que buscan a un hombre llamado Joaquín Grau. Así es. Un anarquista. Yo trabajo con él. Gracias por la información. Josep, com anem? Què, Joaquim? Ja has vist com està el panorama? Diuen que milers de ciutadans han fugit a la frontera per les muntanyes. Alguna cosa hauran fet. Ficar-se en política sempre acaba portant problemes. Ara, si els nacionals haguessin perdut la guerra, les coses no serien diferents. Què vols dir, Joaquim? Vull dir que si ells haguessin perdut, també se'ls estaria perseguint. I què tal la família? Bé, les petites cada dia més grans i més maques. Me n'alegro moltíssim. Bé, Josep, marxo que m'esperen per dinar. Val? Adéu. ¿Vive aquí Joaquín Grau? Sí, es mi padre. ¿Qué quieren? ¿Qué ocurre? ¿Es usted Joaquín Grau? Sí, soy yo. ¿Qué quieren? Tiene que acompañarnos. ¿Por qué? Eso lo sabrá después. Vamos. Para, on se t'enduen? Mare de Déu, ¿dónde se lo llevan? No se preocupe, señorita. Tan solo serán un par de preguntas. Para. Què t'ha dit el teu germà? Que intentaria saber per què se l'han endut. Només m'han dit que li farien unes quantes preguntes. Mare meva, què
Passarà ara. Tranquil·la. El Jaume deu estar a punt d'arribar i ens dirà el que li han dit. T'han deixat veure'l? No. Però tu ho has intentat? Esclar que sí. Tu no tens ni la força ni la diplomàcia que té el teu pare. Mare, no comencis. No és el dia ni el moment de discutir. Hem d'estar tots units. Vinga, mare. T'escalfaré alguna cosa per sopar. No tinc gana, Maria. T'arreglaré el llit. Has de descansar. Bona nit, mare. Bon dia, Maria. Bon dia, Agustina. On és la mare? Estava pel terrat. Segueix sense tenir ganes de fer res. Li pots dir a la mare que baixi? A veure si la traiem a fer un passeig. Maria, pots venir un moment, sisplau? Jo no podré sortir de la fàbrica, no em deixaran. Acompanya tu la mare. La cosa està fotuda, Maria. Ben fotuda. Estàs bé? Sí, tranquil. Com et dius? Carles. A mi fa 2 dies que em van portar aquí. No he fet res. No entenc per què m'han detingut. Jo sóc anarquista. És pel que tanquen aquests passadissos a la gent. Doncs jo no sóc anarquista. Ni he lluitat mai contra res ni contra ningú. Ni tan sols he fet la guerra. Aquest règim és així. Ens està fotent la vida a l'aire. Estic segur que et trauran de seguida. Això és un error. Per cert, dic Joaquim Grau. Com?
Joaquim Grau. Estan buscant un anarquista que es diu Joaquim Grau. Però tu no ets ell. Heu dit alguna cosa a les nenes? No, mare, però és millor que no sàpiguen res. La Claudina i la Pepita són les seves filles. Ens hi haurem de dir. A la Quimeta l'hauríem d'avisar. És a França. Què t'han dit a la caserna? No ens volen dir res, mare. I no et preocupis per la Quimeta. Ja li escriuré una carta explicant-li tot el que ha passat. Joaquim? Enric, fill meu, Pare, em sento molt sol. et vaig dir que no anessis a la guerra. I no em vas fer cas, Enric. Collons. No és moment per treure l'orgull. M'he penedit des del moment en què ho vaig fer. Estàs somiant, però d'aquí poc tu estaràs on jo estic ara. Jo he fet les coses el millor que he sabut, fill. Pare, per mi ets el millor pare del món. Joaquim Grau? Jo només puc dir que deixo una família amb dona i 7 fills. I que no he fet res. No sóc l'home que busquen. Quimeta, va una carta del Jaume. El meu germà? Què passa? El meu pare? L'han detingut?
Se l'han endut a Barcelona.